40 anys de dedicació a la natació amb valors com el compromís, la disciplina, l'aprenentatge i la il·lusió. El Club Natació Prat celebra el seu 40 aniversari amb un trofeu on han participat, a més del gran gruix de nedadors del Club Natació Prat, el Club Natació Caldes, Reus, Vilanova i Viladecans. Els anfitrions han quedat primers en el rànquing d'equips i millora la commemoració del 40 aniversari. En primer lloc m'agradaria, ja que estem parlant dels 40 anys, recordar la memòria de Salvador Pérez, que ens va deixar recentment i que ha estat l'artífex d'aconseguir tot el que portem ara, que ha sigut importantíssim. Era una prova bastant important i l'hem superat amb escreix. Han vingut 4 equips, a part del nostre, un gran volum de nedadors i la veritat és que el resultat ha estat molt satisfactori, molt positiu. La presència d'equips provinents d'altres províncies com el Club Natació Caldes i el Club Natació Reus forma part de l'impuls que vol donar la nova directiva a competir contra altres equips que no siguin els habituals de la zona, per tal de veure altres colors i nedadors diferents. Els tècnics del Club Natació Prat estan en termes globals satisfets amb el nivell competitiu exhibit i, a més, la prova dels 50 metres crawl comptava per a classificar a futurs campionats de Catalunya. Estan treballant molt bé a nivell tècnic, no exigim tant de rendiment, sinó que nedim força bé, i els grans sí que aquest any ha sigut un punt d'inflexió de que trobem una mica de resultats i gràcies a nedadors absoluts que han vingut aquest any a ajudar els joves que van cresquent, gràcies a aquesta barreja estan aconseguint forts resultats. Tal com ha recordat Ramon Hijazo, una de les persones que ha fet més per afermar el Club Natació Prat com a una de les referències de la comarca ha estat la figura de Salvador Pérez. En ell troben un mirall d'exemplaritats i dedicació vers el Club Natació Prat per seguir endavant amb la tasca formativa i de competició.